Anem directes al gra. Avui desgranarem un trencaclosques legal absolutament fascinant basat en el treball de Francesc Xavier Sánchez Moragas, l'encaix de la conciliació administrativa de consum. Pot semblar un tema purament tècnic, burocràcia i papers, però alerta, perquè afecta directament l'equilibri de poder entre les grans corporacions i la ciutadania. Entendre això és entendre qui té les de guanyar quan les coses es compliquen. Tots coneixem aquesta situació tan típica. Comprem un producte, ens sort defectuós, presentem la queixa formal i... cri-cri. Silenci absolut. Sembla que els correus s'esvaeixin en un forat negre. És una frustració totalment universal. Però la veritat, la pregunta jurídica, la que ens interessa avui, és per què les empreses els surt tant a compte ignorar el problema? L'arrel de tot plegat és sorprenentment senzilla. Tot i que tenim una xarxa fantàstica de serveis públics de consum dissenyada per ajudar, el sistema actual és, en la seva essència, voluntari. Això vol dir que els mecanismes extrajudicials no ofereixen cap incentiu real. Si una corporació decideix passar olímpicament del tema, no rep cap sanció. Cap ni una. Ignorar la queixa és, literalment, l'opció més barata per a ells. Donem un cop d'ull ràpid al nostre full de ruta. Avui passarem per 6 punts. El problema actual de consum, la revolució que suposa la nova llei, el buit legal existent, el debat entre la teoria i la pràctica, el paper clau dels mediadors i, finalment, la proposta per solucionar-ho tot. Comencem pel principi, doncs. Secció 1. El problema de consum. La realitat diària és aquesta. Tenim un volum de queixes bestial i, d'altra banda, l'administració pública té els sistemes preparats, però topem contra un mur. Com que no hi ha càstigs legals, la implicació de les empreses és gairebé inexistent. El sistema s'encalla completament perquè ningú les obliga a seure's a la taula. Però atenció, que aquí ve el gir de guió. Secció 2. La revolució de la Llei Orgànica 1/2025. Aquesta nova llei aterra portant sota el braç un concepte que ho canvia tot, els MASC, o mitjans adequats de solució de controvèrsies. Bàsicament és seure a negociar de bona fe per evitar els jutjats. Fins ara era una recomanació amable, oi? Doncs s'ha acabat. La llei ho converteix en una peça obligatòria del puzzle judicial. Fixeu-vos com funciona ara el circuit. Per poder posar una demanda civil és obligatori complir el que se'n diu el requisit de procedibilitat. Has de demostrar que has intentat un MASC abans. I què significa això per a les empreses esquives? Que si ara continuen ignorant queixes, un jutge els pot fer pagar totes les costes judicials per mala fe. De cop i volta els incentius han fet un tomb de 180 graus. I dins de tota aquesta maquinària hi ha una protecció sorprenent específicament per a l'àmbit del consum. Segons la disposició addicional 7ª, n'hi ha prou amb enviar un simple correu o carta de reclamació per donar aquest tràmit per complet. És una drecera brutal que garanteix l'accés a la justícia sense haver de pagar sobrecostos abans d'hora. Però, com sempre, feta la llei, sorgeix un nou repte. Passem a la secció 3, la inexistència formal en consum. Mireu aquesta paradoxa. A l'esquerra tenim el dret civil que abraça obertament la paraula conciliació, on el tercer neutral pot llançar propostes per solucionar el conflicte. Però a la dreta, a la normativa de consum, la paraula ni tan sols hi és. Està literalment esborrada. Només s'hi esmenta la mediació i l'arbitratge. Què fem, doncs? Si els tècnics ja fan de conciliadors, però la llei no els reconeix el nom. I just d'aquí neix la secció 4, el debat entre la realitat material i la rigidesa formal. És el xoc clàssic entre la pràctica i la teoria. Materialment, a la pràctica del dia a dia, les oficines públiques ja actuen de manera eficient proposant acords. Funcionen molt bé. Però, clar, si ens posem formals, al no tenir aquesta regulació específica, hi ha un risc enorme d'incomplir els requisits tan estrictes de la nova llei d'eficiència judicial. El gran escull el tenim just en aquest article, el 15.2. Ens diu clarament que per emetre un certificat vàlid s'ha d'estar inscrit formalment en un registre. El parany és evident. El personal tècnic dels serveis públics té una experiència brutal de molts anys, però sovint no estan inscrits en aquests registres específics. Queden fora de joc. Aleshores, qui pot salvar la situació? Anem a la secció 5, el paper dels mediadors. Per formació, els mediadors de consum són la peça perfecta. Són imparcials, neutrals i coneixen la protecció del consumidor a la perfecció. Però la realitat burocràtica torna a picar la porta. Sense la maledita inscripció registral, un jutge primmirat podria anul·lar tot l'esforç extrajudicial argumentant un simple defecte de forma. Tot l'esforç a les escombraries. Com sortim d'aquesta tzucac? Arribem al final? Secció 6. La proposta de futur. Per evitar un col·lapse als tribunals, l'anàlisi de Sánchez Moragas posa sobre la taula 3 accions vitals. Primer, que la llei inclogui de forma explícita la figura de la conciliació administrativa de consum. Segon,
Harmonitzar els paperes i validar la funció dels tècnics públics perquè no depenguin d'un registre extern. I tercer, blindar que la seva feina tingui una garantia absoluta davant d'un jutge. Tot això ens obliga a tancar amb una reflexió molt profunda. Si, a l'hora de la veritat, els tècnics públics estan assolint acords ràpids i eficaços que ens estalvien judicis infinits, ens cal realment diferenciar de manera tan estricta entre mediació i conciliació sobre el paper? Potser adaptar la lletra de la llei a l'èxit de la pràctica administrativa és l'única via real per protegir la ciutadania sense ofegar-nos en paperassa? Gràcies per acompanyar-nos en aquesta explicació.